mare, mon pare, estic tan contenta que hagueu vengut a berenar amb nosaltres. Filla, és que ja teníem ganes de conèixer el teu jove. Espero que sigui un home de profit, filla meva. Ai, esclar, mon pare, si en Vicenç és un sol. Segur que vos caurà beníssim. Ja veurem. Bona vespre! Estava tornant coca. Fent una becaeta. Ai, esos són els meus sogres. Me caguen la figata, tia. Una abraçada. Tu no ets així, xurri. Tu ets ben baleàric. Què te passa, Vicenç? Torna-li la trompa al xic, que jo sóc el Vicentet. No li diu, senyor. La vostra filleta és la més bajoca que la terramanter. Ho farem de categoria, che. Millors falles que les de València. Però no m'avares dir que esteu al lot era de Montuïri. I aquest olor? Filla meva, això és benzina, però i aquest home què fa? Està més clar que la llum del dia. Unes falles a ma casa. Però que estàs just amb un piramen. Ai, no m'ho puc creure. M'agradava més quan festejaves amb aquell exconvicte. Però què dius, amor meu? Si hem vengut a berenar. Mira, em duit encimades. Ai, molt bé, rei, ja tornes a ser tu. Mua! Qui m'assembla? La mama d'ells! Això no m'agrada. És més roïn que una fava seca. Agarra uns fartolxer, que això és milita. Mare, mon pare, hem de sortir d'aquí. Aviat! Che, no me la faràs, morena, tu, ven a cagador, que jo me quedo así. Alza el rabo, perdigot. Sogre, agarra't que me curva! Què li passa, mon pare? S'ha tornat boig. Jo que sí? Miquele, mira, que si te pego una bocina, que te rebente como una magrana. Sí, va, i no fotre acá. Tira-li al foc. Vinga. Socors, auxili, foc, Jeroni. Esta xiqueta no està cuita. Com se nota que no és valencianota? València és la tierra de